Avui en dia sembla que no hi hagi censura, però també n'hi ha. En aquest cas, en el tema de l'erotisme i en l'art. Aquesta escultura, com moltes que faig, són de tema homoeròtic. Enguany havia d'anar a un festival a Seattle, als Estats Units, abans que vingués el coronavirus, i havia d'entregar 4 escultures de sexualitat explícita i la manera que vaig pensar de portar-les era, a partir de l'original en fang, digitalitzar-les, enviar-les per internet a una empresa americana i allà que la imprimissin en 3D en plàstic. Així m'estalviava tot el tema de la complicació de les exportacions. La meva sorpresa va ser que em va ser extraordinàriament difícil trobar una empresa que em volgués imprimir aquest tipus de figures perquè violaven els seus principis ètics. És a dir, la majoria de les empreses que vaig contactar no podien imprimir res que tingués relació amb la sexualitat i amb les armes. Al final, després de buscar molt, finalment em va sortir una empresa a Arizona que me les va imprimir, que està a uns 2.000 quilòmetres de Seattle. Què vol dir això? Que, evidentment, no està prohibit imprimir, no està prohibit publicar, però sempre tens molts problemes per mostrar aquestes figures a un públic general perquè hi ha tota una sèrie de filtres, en aquest cas en les empreses, però també es podria parlar en el YouTube, en el Vimeo, en el Facebook, que impedeixen mostrar una obra d'art quan és de contingut eròtic.